Alguna vegada us heu penedit d'alguna cosa que heu fet i que difícilment es pot desfer? Aquest és l'Alfred Nobel, un dels científics més rellevants del segle XIX. D'entre els centenars d'invents que va patentar, en destaca la dinamita. Més enllà del seu ús a les mines i en la construcció, Nobel pensava que la dinamita seria el gran dissuasiu de les guerres. La meva dinamita conduirà a la pau molt més de pressa que mil convencions mundials. Tan aviat com els homes s'adonin que, en un instant, exèrcits sencers poden ser destruïts, segurament pactaran una pau daurada. El seu grau de penediment va ser tal que va donar la seva fortuna per a la creació d'uns premis a l'excel·lència en diversos camps, els Premis Nobel. Aquests són alguns exemples de Nobels de la Pau. Ja al segle XX trobem a Robert Oppenheimer, pare de la bomba atòmica i, com a tal, responsable indirecte del bombardeig a Hiroshima i Nagasaki. També ens va deixar algunes frases premonitòries. El món viu en pau amb el poder nuclear o en guerra sense ell. Escull el que vulguis. Sembla que el món va triar una tercera opció. S'estima que en l'actualitat 9 països disposen de més de 12.500 caps nuclears. El seu ús i producció són una enorme amenaça per a la supervivència humana i pel planeta. Ja som al segle XXI. Aquest és Abraham Karem, considerat el pare del dron. Un vehicle no tripulat que permet molts avenços en l'obtenció d'imatges, entre d'altres coses, però que també té conseqüències funestes. Des de fa més de 2 dècades, en més de 20 guerres s'hi han produït atacs amb drons armats fabricats en més d'una vintena de països. El senyor Karem no va profetitzar res, però ja es podia esperar que l'invent tindria un enorme impacte letal sense cos humà per part de l'atacant. I això no acaba aquí. Aquest és en Sam Altman. És el creador de l'OpenAI, un dels màxims exponents de la intel·ligència artificial. Algunes de les seves aplicacions ja s'encaminen cap a la vulneració de drets fonamentals, especialment els col·lectius de major vulnerabilitat. Esperem que el senyor Altman no s'hagi de penedir de res. No volem lamentar-nos de les conseqüències negatives de l'evolució tecnològica aparentment inofensiva. Per això cal canviar la concepció militarista de la seguretat i cercar alternatives per garantir unes condicions de vida dignes per a tota la població. La innovació tecnològica s'ha d'orientar al benestar de les persones, la prevenció de violències, la promoció de mostres culturals i artístiques i el desenvolupament de formats educatius. Tot al servei d'una pau justa i positiva per a una tecnologia ètica, participativa i al servei de les persones. I tu, vols contribuir a la construcció d'una pau justa i positiva?